Hi havia una vegada una dona que volia escriure un llibre. Bé, en realitat volia formar part de la literatura mundial i va decidir escriure un llibre, que és la millor manera de formar-ne part. Va arreglar-ho tot, va engiponar a casa seva, ho va tenir tot ben preparat, va dir que no la molestessin i aleshores es va comprar un feix de fulls blancs, allò per escriure, i ple de llapisos i una maquineta per fer punxa i una goma per esborrar si calia. Es va tancar a l'habitació i va començar a rumiar a veure quin títol li posaria i mentre pensava va agafar un llapis i va començar a fer punxa i punxa i punxa, a veure quin títol li posaré. Punxa, punxa, punxa. No se li acudia cap títol i del cap de molta estona de fer punxa va pensar, mira, saps què? Començaré a escriure la novel·la i en funció del tema doncs ja li posaré un títol. Ella continuava fent punxa, punxa, mentre rumiava quina era la primera paraula que hi podia posar. I al cap de 8 dies aquella dona ja va entrar a formar part de la literatura mundial, universal. No va escriure cap novel·la, però va entrar a formar part d'un llibre mundialment conegut. El llibre del rècord Guinness, com la dona que durant 8 dies havia fet més punxa a més llapisos.